Al mig de la plaça Espanya hi ha una pedra molt rodona que no se senta ningú, ni els pinxos de Barcelona. Abans els gitanos anaven... Aquest és la primera producció de flamenc en català que recull les modalitats de cant pròpies o més habituals entre els gitanos catalans. Passaven les nits a fora per guanyar... El gitano català antigament ho cantava per taranta, cantava per fandango, cantava per panyos, i tot això s'ha perdut. Cants Oblidats és una producció que consta d'un espectacle i d'un disc, i amb dues coses estan basades en un treball de recerca que hem estat fent indagant en els cants flamencs, aflamencats i melismàtics dels gitanos catalans. La diferència de la rumba a el que fem nosaltres és que la rumba no és un cant flamenc, és un cant típic de Catalunya, però que no és un cant flamenc. Cants Oblidats és un projecte del taller de músics que portem pensant des de fa molt temps i que el 2014, en rebre el Premi Puigporret del Mercat de Música Viva de Vic, doncs tenim l'oportunitat de desenvolupar-lo. L'espectacle es podrà veure per primera vegada el dia 18 de setembre en el marc del Mercat de Música Viva de Vic a la Sala Atlàntida.